La cultura, les tradicions i la quotidianitat de l'època renaixentista seran ben presents a la nostra ciutat a partir d'aquest dissabte. De l'àmbit cultural destaquen les visites guiades que es faran cada dia a les 11 del matí per seguir la calella del segle XVI, una activitat feta conjuntament amb el Museu Arxiu Municipal Josep Maria Codina. L'alcalde de la ciutat, Josep Maria Jover, ha destacat que des que es va començar a gestar aquest projecte, tothom s'hi ha volgut implicar d'una manera o altra, ciutadans, empreses i entitats, entre altres. Per Jover, aquesta serà una activitat oberta i molt participativa. Des de que va sortir la idea, ha estat allò engrescador veure la reacció de tothom, de la ciutadania de Calella qui col·laborarà, de les entitats de la ciutat, però també de l'empresa que farà la gestió de la part principal que serà la fira, i per tant des de l'Ajuntament i lògicament des de l'alcalde que representa aquest Ajuntament estem molt contents de tot com està anant. El director de la festa renaixentista i responsable de l'empresa O Events, Juli Tardío, destaca la feina que han fet les 3 regidories implicades. D'un treball transversal amb el que 3 regidories hi han treballat i han fet que la seva peculiaritat, la seva sensibilitat de cada un dels apartats, de cultura, de comerç i de turisme, s'hagi plasmat amb l'organització d'aquesta festa. Nosaltres hem tingut reunions setmanals i molt intenses amb totes elles i d'una en una, sempre supervisades, la majoria per el senyor alcalde, i la veritat que hem pogut veure i aprendre el perquè de coses que nosaltres plasmàvem d'una manera i acaben de ser una altra. Juli Tardío explica que durant els dies de la Festa del Renaixement els carrers i places ubicats entre la plaça de l'Església i de la Constitució estaran decorats amb elements del segle XVI. També vestiran de l'època els treballadors que estaran en algunes de les 60 parades de productes artesanals. Del decorat de la fira, o de l'espai mercat, s'ha treballat molt amb la identitat del Renaixement. Podreu trobar que els carrers, i no només els carrers, sinó tot el personal que hi treballi i que estigui exposant anirà vestit d'època. És a dir, que això és un fet important, donat que el que volem és que tota persona que vingui a visitar l'espai trobi que realment és un espai de fa 400 anys. De l'agenda d'actes en destaquem també que dissabte 21 al migdia recrearà la plaça de l'Ajuntament el que podria ser el primer ple que va haver-hi a Calella i que abans se'n deien sessió dels jurats. Durant la presentació, l'alcalde de la ciutat ha estat flanquejat per les 3 regidores implicades en aquesta primera fira del Renaixement i també per 2 armats de la confraria del Roser. Recordem que aquesta fira substitueix el que es feia fins ara, que era una fira medieval però amb menys parades de productes i més modesta.